Bon dia, des del lago di Carezza ha sortit el sol. Bé, petit i modest vídeo sobre com fer un viatge a les Dolomites low cost. Aquest és el nostre quart dia de viatge i per fer un viatge a low cost a les Dolomites hem decidit venir amb cotxe, en cotxe camper. Tenim el cotxe camperitzat i farem servir com a mitjà de transport i com a lloc de dormir. És prou còmode i això farem. A veure, les Dolomites és molt car, tant els hostals, supermercat, tot és car, llavors doncs poder economitzar la part de l'allotjament doncs és el que farem. A més, a les Dolomites et volen cobrar per tot. Hi ha aparcaments de pagament cars per tot arreu, hi ha telefèrics, tot de pago, però pel que hem pogut investigar sempre hi ha alguna alternativa gratis. Per exemple, aquí, el famós i preciós Lago di Carezza té un aparcament que crec que val, no sé si 2 euros l'hora o 9 euros, és bastant car, però si aparques 2 quilòmetres més enllà, doncs tens aparcament gratis i simplement has de venir caminant 2-3 quilòmetres i ja veus el llac gratis. Bé, a més, si veieu aquí darrere, a la dreta veieu les impressionants muntanyes, que alguna d'aquestes pujarem, també farem plan via ferrata. I a baix tindreu, crec que intentaré posar el que és tota la ruta, dia per dia, el que fem per si us voleu inspirar / copiar del nostre viatge. Així que vinga, va, anem al llac. Doncs, com a bon viatge low cost, per venir fins aquí ho hem fet sense peatges. No tenim pressa, tenim 2 setmanes per visitar les Dolomites, per tant, hem agafat i hem ficat Barcelona-Bolzano, sense peatges, i hem anat per on deia el Google. I hem trigat 3 dies, però bé, hem anat parant a la costa francesa, hem parat als petits pobles dels Alps francesos i italians, hem parat a fer una pizza allà a la pianura del Piemonte, etc. I després de 3 dies hem arribat aquí. I bé, què vam fer ahir? Doncs després de visitar el Lago di Carezza, va començar a ploure i vam muntar un petit campament improvisat per fer una mica el dinar i protegir-nos de la pluja. Després va parar de ploure, vam visitar els pobles de la Val di Fassa. N'hi ha molts, vam visitar un d'ells. Després encara ens va donar temps a fer 2 petites excursions. Una, al sender de les Marmotes, que no vam veure cap marmota, però vam veure 3 cascades espectaculars, les veure en pantalla, brutals. I després vam venir fins aquí, fins a aquest coll, que, ostres, ara no me'n recordo, sortirà en pantalla, és la pista asfaltada més alta de les Dolomites. I aquí vam anar a aquest sender que es veu cap allà, i vam anar fins a l'altra banda, i vam veure el que es veu allà, que avui hi ha una mica de núvols, que és la Marmolada, que és el massís més gran de les Dolomites. I bé, no sé si es veu, però hi ha una glacera, la glacera de la Marmolada, on no pujarem perquè bé, és una dificultat tècnica massa gran. Hem dormit aquí, doncs, com podeu veure allà a baix hi ha el pàrquing d'aquest coll, aquest port de muntanya, que s'ha de pagar. Però hem anat una mica més enllà i hi havia alternatives gratis per dormir aparcat de manera gratuïta i cap problema. Bé, avui què farem? Avui pujarem al Pisboe, que és una muntanya més alta que la Pica, lleugerament, 3.153 metres sobre el nivell del mar. És allà, sisplau, càmera. Ara mateix hi ha núvols, no el veurem, però ahir el vam veure i, ostres, és bastant espectacular. La particularitat d'aquest cim és que hi arriba un telecadira, un telefèric, i clar, està molt concorregut la part després del telefèric, però pel que hem vist és un 3.000 bastant fàcil, així que res, pujarem des de 2.300 fins a 3.100, uns 900 metres de desnivell. Estem preparats. Actualització mitja pujada. Se'm va trencar la motxilla. Em fa molta ràbia admetre-ho, però els que dèieu que no faríeu ni 3 quilòmetres amb aquesta motxilla, que això és una merda, no sé què, teníeu raó. Si s'ha d'admetre, s'admet. Se m'ha trencat i tampoc és que hagi fet gran cosa, ha fet clac i s'ha trencat. Doncs res, hi ha coses de l'Express que surten bé i coses que surten malament. Hauria de fer un apanyo per anar a Suïssa, m'hauria de comprar una altra. De mentre, per no haver d'anul·lar l'excursió al 3.000, el que he fet ha sigut no sé si es veu, aquí, lligar-ho aquí. I bueno,
més o menys, o sigui, aquesta excursió la salvo. Vull dir, és prou còmoda i vaig prou bé. Seguim. Lisboa. Dia 6. Bueno, ahir vaig poder acabar i vam pujar al 3.000. Fitzroy, aconseguit, brutal. Brutal el Fitzroy, us ho recomano. Hi ha molta gent, és molt concorreguda aquesta muntanya, però val la pena. Poca cosa més vam fer després i avui, dia 6 del viatge, ja veieu on estic. Aquí penjat a la via ferrata Giuseppe no sé què. Totes es diuen Giuseppe no sé què. Bueno, en fi, una via ferrata llarga, d'unes vistes, com podeu veure, espectaculars i no massa difícil. És una K3 més o menys, bastant concorreguda també, a trams un pèl avorrida, però a trams divertida, així que guai. No, a veure, val molt la pena només per les vistes. 8è dia de viatge. Vam acabar la ferrada de l'altre dia i a dalt ens vam fotre un espectacular plat d'espagueti al funghi porcini, sorprenentment barat, per 12 euros. Dia següent no el vaig gravar, va ser ahir, vam tenir un dia tranquil perquè havíem posat el 3.000, després havíem fet la ferrata, tot el dia va ser la ferrata. Llavors vam aprofitar i vam anar a Lege, que és un poble molt maco, ens vam relaxar al llac i vam estar allà fent algun passeig al voltant del llac, etc. Vam fer una pizza també. I avui, com podeu veure, torno a estar penjat de bastanta més altura aquesta vegada. Ferrata més curta, són les 7 de la tarda. Avui també ha sigut un dia bastant de chill, hem anat al llac de Mis, ens hem banyat, hem fet una volteta per allà, hem vist un parell de cascades i ara són les 7 de la tarda, hem vingut aquí a fer una ferrata curta i demà ja anem cap amunt, cap a les muntanyes un altre cop altes, a Cortina d'Ampezzo. Bon dia, número 12 ja. Vam acabar de fer la ferrata aquesta, dura, intensa i especialment la baixada, llarga, però molt guapa. Jo crec que la millor que hem fet al viatge. Vam pujar a les muntanyes i ahir no vaig gravar. Ahir vam anar a Cortina d'Ampezzo i vam tenir la sort que per la nit hi havia un concert de la banda municipal de Cortina i, ostres, va estar molt bé, la veritat. Vam tenir molta sort. El dia següent, això va ser ahir, vam caminar, vam voltar una mica per Cortina, que és bastant maco, vam comprar un parell de coses i després per la tarda vam anar al Lago di Sorapis. Buah, espectacular, espectacular. Veureu les imatges en pantalla, no té filtre això, El llac era així de blau, o sigui, increïble, increïble. És una excursió de 12 quilòmetres, anar i tornar pel mateix lloc. Al principi és molt fàcil, després es complica una mica, però, buah, bueno, en fi, jo mai havia vist un llac amb aquests colors així blaus, 100% recomanable, si veniu les Dolomites heu d'anar al llac di Sorapis. Per la tarda, no, ja per la nit vam estar allà, tranquil·lament, i avui, que estem una mica cansadets, doncs hem fet una via ferrata molt fàcil aquí a la cascada de Fumes, que, bueno, és una via ferrata mega fàcil, però molt espectacular perquè passes per sota la cascada, com veureu en pantalla, mulla menys del que sembla, una mica sí que mulla, però poc, i res, això hem fet aquest matí, molt bé aquesta cascada, n'hem vist ja com 4 o 5, bueno, en fi. De moment el viatge està anant molt bé, he de dir que les Dolomites són més barates del que m'esperava, esperava que tot fos molt car i pots dinar tranquil·lament una pizza a qualsevol lloc i no et claven, hi ha llocs cars evidentment, però tot està molt habilitat per la camper, no et fiquen problemes a quasi lloc i sempre hi ha molts pàrquings gratis, o sigui, en aquest sentit m'ha sorprès, m'ho esperava més car. Bé, aquesta tarda anirem a un altre llac, que ara no me'n recordo el nom, i demà ve el plat fort del viatge, el bistec, l'entrecot del viatge. Pujarem a les Trecime di Lavaredo, que és el punt més emblemàtic de les Dolomites, pel qual per anar s'ha de pagar 45 euros de peatge, però nosaltres no ho farem així, sinó que pujarem des de baix a peu. Serà l'excursió més forta de tota la ruta,
seran doncs quasi 1.000 metres de desnivell o 1.000, depèn del que fem. Així comença el dia, així és el panorama per pujar a l'Estret Cime di Lavaredo, si vens en cotxe o en bus. Portem una bona estona fora del cotxe preparant-nos i hi ha una cua des de fa 2 hores que avancen 50 metres cada 30 segons o cada 2 minuts. Preu del peatge. Fa una estona que hem deixat la carretera per seguir aquest caminet tan costerut en el qual no hi ha ningú o quasi ningú i tenim aquestes vistes encara un bon tros per arribar a dalt. Deixant enrere la línia dels arbres ja, zona totalment alpina. Tenim aquí 2 marmotetes. Aquí els camins s'ajunten amb la gent que ha aparcat al pàrquing, els turistes, més turistes. I bueno, pues res, ara tocarà anar caminar amb la multitud cap allà. Aquí tenim l'Estret Cime, no és la vista icònica, que és més de l'altre costat. I allà tenim el Monte Paterna, l'objectiu d'avui, on farem la ferrata, si tenim forces, fins a dalt de tot. Ara sí, Estret Cime di Lavaredo, al seu màxim esplendor. Guapíssim. Bona tarda, després d'haver menjat uns espagueti més Coca-Cola, 17 euros, boníssim. Aquí tenim l'Estret Cime i aquí tenim l'inici de la ferrata, que són aquests túnels de la Primera Guerra Mundial. És una ferrata històrica, per aquí hi havia batalles, històries, no sé molt bé com ha anat. I d'aquí una estona doncs comença la ferrata en si, amb les seves grapes i aquestes coses. Monte Paterna, punt culminant el dia d'avui i del penúltim dia de viatge. Tenim aquí 2 creus, no una sinó 2, i aquí s'acaba el vídeo. Mira, aquí teniu l'Estret Cime di Lavaredo, espectacular, espectacular la ferrata per pujar fins aquí. Bé, doncs aquí acaba el vídeo. No s'acaba el viatge perquè hem de baixar, hem de veure l'Estret Cime per l'altra banda i esperar que no ens plogui aquesta tarda. Després conduirem fins al Lago di Braies, famós i concorregut Lago di Braies, que visitarem demà pel matí. I després per la tarda ja anirem tornant cap a Catalunya, tornarem en cotxe cap a Catalunya i a mi em deixarà a Milà, on agafaré un tren a la meva propera aventura a Suïssa, proper vídeo. Sèrie de vídeos creuant Suïssa a peu, a la Via Alpina. Espero us hagi agradat. Conclusió, les Dolomites val la pena. Veniu a les Dolomites, és brutal, increïble. I no us deixeu intimidar pels vídeos que corren per les xarxes. Jo, abans de fer aquest viatge, vaig estar mirant vídeos, com tothom, de gent que venia en rotllo camper a les Dolomites i deia, no, dia 1, peatge 45 euros. Dia 2, peatge 80 euros. Dia 3, pàrquing 8 euros. I ostres, ja em vaig acollir i dic, joder, que car. I no n'hi ha per tant, Si saps combinar el Park Fortnite, el Mappy i el Google Maps, tu pots apanyar gratis, o quasi gratis. Vam pagar un dia, crec, d'1,5 € de pàrquing. Tota la resta, res, 0, i no ens ha ficat cap problema. Així que res, Dolomites, molt bé. Veniu i fins la propera.